A l'entrevista de l'informatiu, avui contem amb la presència de la Lídia Artigas, tècnica de l'àrea de benestar social del Pla de l'Estany, perquè aquest dijous arranca una nova edició, la novena del cicle de cinema per la inclusió social. Parlarem una mica d'aquest cicle, de la temàtica d'enguany i de les projeccions que hi ha previstes. Lídia, gràcies, benvinguda. Gràcies a vosaltres. Bé, suposo que amb nou edicions el cicle donem plenament per consolidat. Sí, déu-n'hi-do. La veritat és que l'assistència que tenim a les sessions, a les darreres sessions, doncs, bueno, estem contentes amb l'assistència. Ja hi ve prou gent, i gent diversa també, gent nova, gent que fa temps que els veiem, però sí, contentes. Molt bé, cada any el cicle versa sobre una temàtica diferent. Aquest any, doncs, la temàtica és el racisme i el lema, doncs, ell no ho sap però és racista. Això, pel que he vist, va en consonància també amb aquesta campanya que feu cada any de la diversitat ets tu i que també aquest any, doncs, va sobre el racisme. Exacte, el cicle de cinema s'emmarca dintre d'aquesta campanya, com molt bé has dit, a La diversitat és tu, que de fet la vàrem començar l'any passat aquesta campanya, i cada any doncs tracta una temàtica diferent. L'any passat vàrem tractar el tema de la diversitat sexual i de gènere, i aquest any tractem el tema de la superació del racisme. Molt bé, vosaltres que... I ara em surto una mica del cicle, però pel que fa a aquesta temàtica, vosaltres que treballeu sobre el terreny, doncs, a la vessant més social, encara hi ha molta feina a fer a la comarca en quant a la convivència entre gent d'orígens diversos? Encara hi ha molta actitud racista a la comarca, en aquest sentit? Sí, a veure, no vivim en una societat que sigui molt racista d'una manera evident, no? No, i potser a vegades actituds racistes inconscients, no? Exacte. No conscientment. Exacte, exacte. És més aquest tipus d'actituds el que volem, doncs, reflexionar i treballar aquest any. Per això diguem que no és la temàtica d'aquest any no és tant el racisme, sinó la superació d'aquest racisme, no? Pues perquè encara queda molt de racisme, així és com més invisible, més quotidià, no? En el que, bueno, encara això afecta, bueno, discrimina a les persones de color de pell diferent, i per tant, doncs, cal que actualitzem els nostres prejudicis i que, bueno, que reflexionem sobre aquest tema. Mm-hmm. No? Per treballar la campanya d'enguany, doncs, hem creat un grup de persones, doncs, d'origen diversos, persones de Gàmbia, marroquines, persones també de la Xina, persones nascudes aquí també, doncs, per reflexionar i per anar-nos guiant en aquesta campanya. I llavors, doncs, per exemple, una de les coses que comentaven aquí, en aquest grup, doncs, una noia marroquina, doncs, a la que sentia doncs, la notícia d'un robatori a la ciutat, doncs, ella deia que esperava que no fos una persona marroquina que hagués fet el robatori, diu, perquè és que després sé que la gent mirarà més malament pel carrer, no? Doncs es tracta, doncs, d'aquest tipus de racisme, no? Aquesta desconfiança cap a aquestes altres persones. Molt bé, en aquesta edició tenim tres projeccions, de fet, una mica és el format habitual darrerament, la primera de les quals aquest dijous. Segons llegíem una mica en el que és la nota de premsa que vau elaborar, enguany les projeccions segueixen, podríem dir, una mica un fil cronològic, és a dir, es tracta el racisme en l'actualitat, però també una mica en el seu origen. Exacte. Començarem amb la pel·lícula I'm Not Your Negro, Yo No Soy Tu Negro, que és un documental, de fet, doncs que explica una miqueta la història del racisme a l'època de la lluita del racisme als Estats Units, no? La lluita pels drets civils. I començarem amb aquesta projecció per una miqueta per reflexionar d'on ve, no?, tot aquest racisme. I llavors aquí ens acompanyarà en Carla Serra per bueno, explicar-nos sobre la temàtica i guiar el debat. Doncs ell és professor de la Universitat de Girona, uh-huh, i llavors també és autor del llibre Diversitat, racisme i violència. Doncs començarem amb aquesta sessió aquest proper dijous, i llavors la segona sessió serà el dimarts 2 d'abril, i aquí projectarem La Pequeña Venecia, que aquí, doncs, la pel·lícula parla, doncs, de la comunitat xinesa. I llavors aquí ens vindrà la Dolors Terrades
historiadora i activista social d'aquí Banyoles, que coneixem molt bé, per facilitar el debat. I a l'última passarem al Médico Africano, i en aquesta sessió vindrà la Dama Boiro, que és tècnica d'acollida i activista social també. Precisament, també un dels trets diferencials d'aquest cicle és doncs aquesta presència de ponents que fan que no sigui un cicle de cinema pur i dur, que vagis allà a veure la pel·lícula i ja està, sinó que hi hagi també doncs al voltant de la pel·lícula un debat amb els assistents, no? Exacte, sí. De fet, l'objectiu d'aquest cicle de cinema és la sensibilització, i el que intentem doncs és anar una miqueta més enllà i bueno, obrir mirades, no? Fer reflexionar a la gent sobre, bueno, els nostres prejudicis, no? Els nostres esquemes mentals, doncs que fa doncs que, bueno, que siguem doncs més tancats o que més injustos, no? En determinades situacions. I això és l'objectiu del cicle. Molt bé, per acabar, Lídia, per la gent que no ho sàpiga, a quin lloc es fan les projeccions, i recorda'ns l'horari? Sí, seran al Museu d'Arder, totes elles, i a les 8 del vespre. Va, i són gratuïtes, eh? Sí, exacte. Sí, sí. També a vegades la gent... Sí, a vegades també ajuda. Pot pensar a veure si s'ha de pagar entrada per anar a veure el documental. En tot cas, doncs, això, gratuït. Uh-huh. Tres sessions, sí, sí. Des de demà, que precisament coincideix amb el Dia Internacional, exacte, per l'eliminació de la discriminació racial. Exacte. I fins quan? És fins al 16 d'abril. 16 d'abril, perfecte. Uh-huh. Doncs pràcticament un mes. Uh-huh. Perfecte, Lídia, doncs gràcies per venir, per comentar-nos aquest cicle, i doncs que hi hagi doncs molta assistència i que també doncs sigui un èxit la campanya de la diversitat Ets Tu. Perfecte. Gràcies. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs com veuen, l'àrea de benestar social del Pla de l'Estany, que ha posat en marxa aquesta campanya, la diversitat ets tu, un any més, i entre aquesta campanya, aquest cicle de cinema per la inclusió social, que comença aquest dijous 21 de març a les 8 del vespre al Museu d'Arder, amb la projecció de la pel·lícula No soy tu negro, on hem parlat amb la Lídia Artigas, tècnica de l'àrea de benestar. Seguim endavant.